Certament, aquests dispositius han passat a la història. En aquest cas concret, la seva instal·lació va ser iniciativa d'una de les AMPAs de l'Escola Corbella. De programes n'hi havia pocs i el desconeixement de com utilitzar-los era molt gran. En aquell moment, la majoria de nosaltres érem bastant analfabets en aquesta matèria i llavors, bueno, es va començar a utilitzar a poc, i sobretot això, programes per informar-te de geografia, de naturals, i que eren, la majoria eren en anglès. Únicament s'utilitzaven per reforçar algunes matèries fins que va arribar l'assignatura d'informàtica. Ara tot això ha canviat radicalment. El que avui dia utilitzen són iPads i portàtils com aquests. Com un mitjà d'aprenentatge, pues per fer això, per fer cerques d'informació, l'aula virtual per fer un seguiment i un contacte d'escola a casa, és que, no sé, per la base de molts treballs, documents col·laboratius, directament al núvol. És, sens dubte, un ús didàctic de les tecnologies que els alumnes han de dominar. També, però, han d'aprendre com fer-ho amb seguretat. En aquest sentit, durant les hores de tutoria es fa pedagogia del seu bon ús.